Ja sabeu que per aquestes dates ens agrada molt fer broma, I d'ironia, a Ràdio Televisió Cardedeu en tenim molta. El que veurem en aquest batalletàs és la innocentada que van preparar els nostres companys a la tele del 1988. Bé, és una broma que es va acabar duent a terme, una bufanda per abrigar el campanar. Clar que aquests dies fa molt de fred. Fa tant de fred que fins I tot un grup de joves cardedeuencs vol col·locar una immensa, llarguíssima bufanda al campanar de Cardedeu. Aquesta brillant idea d'aquests joves cardedeuencs, com dèiem, d'embolcallar gairebé el campanar de l'església de Cardedeu, ha estat obra dels altres. Qui són els altres? Són aquests. I bé, estem amb un petit comitè del grup dels altres, de que després de la festiesa, que va ser el primer acte que van organitzar com a tal, ara tenen un altre acte molt original, per cert, pensat per les festes del Nadal. El 24 de desembre, el proper dissabte, posaran una bufanda de molts metres, que l'estan teixint en aquest estudi, I bé, ens ho van explicar una mica, sisplau. Aquests són els colors doncs, que sortiran a la bufanda, que és el blanc, el groc, el blau I el verd. Groc, sisplau, ens pots dir com ha sortit la idea de bufanda I bueno, d'on heu tret els calés per fer-ho? Doncs sí, la idea va sortir una reunió curiosa, un dels membres més peculiars del grup, l'Òscar, se li va acudir. No sabem com se li podia acudir això, però ho va fer. Sí, sí, sí. En quant a la finançació, doncs és per part de personatges anònims d'aquest poble I d'altres. Ja està? Sí. Blau, sisplau. Blau. Heu tingut algun problema perquè heu, segons tenim entès, heu hagut de tramitar alguns... heu hagut de tramitar alguns permisos per col·locar aquesta tela? Doncs sí, em sembla... Bueno, vam parlar amb el capellà I ens va oferir... Bueno, no ens va donar cap problema per fer això. I a part ens va informar que el campanar està en un estat bastant... que pot amenaçar ruïnes segons com I... perquè la pedra s'està fent malbé I tal, I les campanes també necessitarien una mica de reparació. Llavors, aprofitant això de la bufanda, també es pensa posar així amb una mica de gest simbòlic una... demanar diners per recaptar diners amb una guardiola per de cara a la reforma del campanar I sensibilitzar una mica la gent en aquest tema. I bé, Blanc, segons tenim entès, posareu una caixa perquè la gent faci aportacions econòmiques I segons tenim entès, no us les quedareu vosaltres com a grup dels altres, sinó que la donareu a la parròquia. Sí, sí, posarem una guardiola perquè la gent aporti bueno, el que vulgui per ajudar el campanar. I anem aquí amb Albert. Ens pots explicar les mesures d'aquesta bufanda I quins són els principals problemes doncs, de teixir una peça de roba tan gran? Bé, crec que les mesures són uns 45 metres. 45 de llarg? Sí, de llarg per 3 d'ample, sense comptar el serrell. Llavors, problemes, doncs, bé, per les dimensions es poden comprendre quins problemes són, que no és com cosir qualsevol cosa. Però bé, gràcies a la màquina que ens han cedit molt amablement, doncs, ens estem sortint, sí. Sí, Groc, ens pots explicar quina propaganda heu fet per a tal commemoració? Doncs hem fet uns cartells fets amb fotocòpies I a part doncs comptem amb la col·laboració de Ràdio Televisió Cardedeu que traurà aquesta entrevista per la tele, suposem. I ja per acabar, Blau, ens pots explicar si això ho feu per entrar a un llibre del Guinness, si per millorar el campanar, si perquè us heu copiat d'una altra bufanda d'un altre lloc? Explica'ns una mica. No pretenem batre cap rècord, només és, en principi, fer una cosa que ens feia gràcia. Però es podria donar el cas no de batre el rècord Guinness amb una bufanda tan gran? Home, si no se n'ha fet cap per un campanar, el rècord Guinness de la bufanda del campanar, potser, perquè no hi va cap més. Deies alguna cosa? Que renunciaríem al rècord. I bé, doncs, acabes d'explicar això, ens estaves explicant. No, ja havia acabat. Bé, doncs, si voleu afegir-hi alguna cosa més, quins són els plans que teniu pel futur, doncs, com a grup dels altres? Berta?
que pel futur, bé, aquí està la gràcia, que no se sap, que és el nas, que no se sap què hi haurà, no? Tant pot ser, doncs, que, bé, suposem que per Carnestoltes col·laborarem amb la moguda que es fa sigui Cardedeu, amb les altres entitats, com l'ATAC o el Patronat, no sé, muntarem alguna cosa, potser per Carnestoltes, no ho sabem. No teniu res pensat. No, això de pensar coses per tant endavant, doncs, no és el nostre estil. Bé, doncs, moltes gràcies, esperem que tingueu èxit. Fins quan estarà exposada aquesta bufanda, qui vulgui? No sé, més o menys les festes de Nadal, a partir del dia 24. Bé, doncs, moltes gràcies, blanc... Sí, dura. Bé, doncs, moltes gràcies, blanc, groc, blau i verd, per aquesta exposició del que serà aquesta bufanda. I bé, us emplacem perquè el dissabte, dia 24, l'aneu a veure com la col·loquen, que segurament que deu ser un espectacle col·locar-la. Ja heu pensat com la col·locareu? Sí, però... veurem si funciona, pot ser que costi molt. Perquè quin és el sistema més adequat, groc? Hi ha molts enginyers treballant en el tema i ja ens ho diran ells. Bé, doncs, amb aquest últim toc tècnic, acomiadem els altres. Moltes gràcies. De res. Adéu-siau. Fins dissabte. I després, si em permeteu l'expressió d'aquesta conya multicolor, anem a coses més sèries. Què, creieu que ho van aconseguir? Certament, la feina semblava difícil i un cop col·locada, l'església feia gol. Aquests dies, evidentment, són dies per passar-s'ho bé, per fer grans àpats, per menjar torró, per beure cava. Però també ha servit aquests dies perquè un grup de joves cardedeuencs es proposessin col·locar una bufanda al campanar de l'església. Certament, la feina i l'empresa que es havien proposat aquests joves cardedeuencs semblava força difícil. El cert és que va ser difícil col·locar-la, però un cop col·locada feia un goig que déu-n'hi-do. Anem a veure imatges d'aquesta bufanda del campanar de Cardedeu. Això és un campanar, concretament el campanar de Cardedeu, però amb un aspecte atípic. Certament, quan vas per aquests pobles del Senyor, no és que tinguis per costum de veure els campanars abrigats amb bufandes. De fet, i mantenint les distàncies, és com si al rosetón de la catedral de Burgos li posessis un test. I ben segur que us preguntareu qui ha sigut el sastre del campanar. Doncs no podia ser cap altre que els altres. Aquest grup d'animació que s'ha creat recentment va començar les seves activitats organitzant el que ells van anomenar una festiesa. I ara, sorprenent a propis i estranys, han col·locat aquesta bufanda de 48 metres al campanar. La raó d'això, però, és certament justificada, ja que tots aquells que vulgueu i al llarg de les festes de Nadal podreu fer donatius a una caixa guardiola que està a peu de campanar. Els diners aconseguits es destinaran a la seva restauració, ja que està en una situació precària, fins i tot hi ha elements que amenacen ruïna. La bufanda ha estat cosida per ells mateixos amb grans pedaços de roba que han anat recollint de fàbriques textils i de donacions particulars. Ben segur que aquesta original iniciativa despertarà l'interès de les diferents entitats municipals i privades, i per què no, de la gent de la vila. I aprofitant l'augment de generositat al Nadal, s'aconseguiran molts diners per restaurar aquest vell patrimoni del poble de Cardedeu. Molt bé, doncs estic molt agraït a la invitació que em fa Televisió de Cardedeu de poder doncs, dirigir-me a tothom per desitjar un bon Nadal. Potser no cal dir-ho, no? Un bon Nadal, però sí, de vegades cal explicitar aquells sentiments que són de tots, per tant, molt bon Nadal a tots, que sapiguem tant de bo conservar aquestes festes, que, no sé, potser estan a l'arrel de la nostra personalitat com a poble, potser cap tan entranyable com Nadal. I també jo penso reforçar aquests vincles de família, no només de la família de sang, sinó de la família que és la vila, que és aquells amb qui compartim tantes coses, que és els veïns, els del carrer. Per tant, doncs, que no sé, que aquest Nadal ens ajudi a tots a créixer en aquest sentit cívic i, per què no, també cristià, que en definitiva és l'arrel d'allò que celebrem, no? Un Déu que es fa proper a l'home, que es fa un més de nosaltres, un més de la colla, que ens fa família a tots. Per tant, bon Nadal.